Ei, hola, què tal? Suposo que em coneixeu, Joan Pinyol. Alguns ja em coneixeu i altres ja no podeu dir mai que no, perquè ara ja ho és. Estava aquí llegint grans textos, direu, amb un llibre petit, que no hi cap res, però és que són grans textos, amb un contingut molt profund, molt important i per això m'agrada. És la grandesa una mica dels microcontes, dels minitextos, de la literatura de mínims, de la literatura brevíssima, que és un gènere que m'apassiona de debò i per això avui també estem aquí en aquest paratge tan idíl·lic i tan floral i tan verd i tot, per presentar Globs, que és el meu tercer recull de microcontes, de microhistòries, després de diversos llibres. Espera't, us els busco. Després d'aquest que es deia 99 maneres de no viure encara a la lluna, que és del 2001, va ser la meva primera incursió en aquest món de la literatura de mínims, la literatura així contundent, no? Aquí hi ha 99 històries, veieu el gruix que té, una mica més és transparent i tot. Després vaig continuar en aquesta aventura divertida uns anys després amb el que és Micromèxics. Aquests són microcontes també, però tots situats, un moment que no perdi el llibre petit, situats a Mèxic tots justament, no? I després altres microcontes que he anat enviant, publicant en premis, per exemple, en aquest recull de relats curts de terror que va publicar Hesperia fa ben poc, doncs també hi ha alguns microcontes meus aquí. Tot això és el previ, i el que és el present és el llibre Globs, que acaba de sortir ara a l'editorial Petròpolis, que és la que presento en aquests moments. Es tracta de 63 microhistòries, microcontes, també molt reduïts, molt concentrats. Són 63 tasts de literatura, per això en diem Globs, perquè no es vegi tot el text de cop, sinó en petites tasts, provatures, no? I es tracta de microcontes que, com el primer llibre que us deia, el 99 maneres de no viure encara a la lluna, doncs abarquen diferents temes, diferents temàtiques, punts de vista. Treballo totes les estratègies del microconte per fer-los adequats. Són petits però eixerits i perquè vosaltres els pugueu gaudir. Veureu protagonistes de tota mena, situacions insòlites, jocs amb les paraules, jocs amb el títol dels textos. Clar, són tan poqueta cosa que a vegades el títol ho diu tot i poca cosa queda del text, però sí que és considerable també. Aleshores, Globs és una iniciativa conjunta de la meva imaginació i de l'alegria del Jaume Llambric, que és el responsable de l'editorial Petròpolis, per donar a conèixer aquests textos a través de la xarxa per tots vosaltres. Els podeu llegir en línia, els podeu descarregar en PDF i llegir-los tranquil·lament, i també podeu demanar una còpia en paper i us l'enviaran directament a casa vostra. O sigui, ho té tot, i a més els textos i l'accés, i no hi ha límits, i podeu consultar sempre el que vulgueu. Jo espero que, com els altres que han tingut la seva acceptació, també us agradin totes les microhistòries que contenen el recull Globs, que us els serveixo amb la idea que no us ennuegueu, que els aneu païnt, que els aneu degustant, que aquesta és la gràcia de la cosa, i que us quedi un bon regust de boca, d'oïda, de vista, de tot. És a dir, que us quedi el record d'aquestes històries que podeu llegir i rellegir a la xarxa, tenint el format paper com vulgueu, gràcies a Petròpolis i tota aquesta iniciativa. A partir de ja, en aquest moment, ja, el llibre ja és tot vostre. Espero que us agradi.